Molt bona vesprada, torrentins i torrentines, què tal? El meu nom és Santi Miquel i avui anem a retransmetre des d'ací, des de Teletorrent, esta processó cívica del 9 d'octubre, avui dia de la Comunitat Valenciana, dia de tots els valencians, i és que darrere nostra, com veieu, tenim ahir l'Ajuntament, des del qual va baixar, des del primer pis, bueno, el segon pis, eixe balconà, des van a baixar la Reial Senyera i donarà inici a esta processó cívica del 9 d'octubre. Primer de tot, saludar-vos. Per favor, no us menegeu, anem a passar a publicitat, i en seguida comencem. Parlem que abans d'hipotecar 15 o 20 anys de la teua vida, vingues a Caixa Popular i raoner. Parlem de fer-te una hipoteca variable, blindant les quotes perquè mai augmenten. Passe el que passi. Parlem d'oferir-te una hipoteca que raona, feta a mida teua, que posa sostre a l'Euríbor per cobrir-te en tot moment. Parlem de tindre una relació que raona i que fa que la teua nòmina o pensió t'obriga totes les portes per facilitar-te la vida. Vine a Caixa Popular i fem el que millor sabem fer. Raonar. Caixa Popular. On toca estar. Doncs així veiem, a totes les autoritats ja preparant-se, de moment ens està dient que s'anem a esperar fins que baixi la senyera per poder parlar amb alguns d'ells i poder entrevistar-les i preguntar com ha anat el dia d'avui, com han celebrat este 9 d'octubre. I també vosaltres des de casa podeu comentar al Facebook amb els vostres comentaris quines són, de quina manera heu celebrat el 9 d'octubre, no? Si heu regalat aquest mocador de Sant Dionís, dia dels enamorats. I bé, doncs el que dèiem, no? Que així estem ja tots preparats, baix als peus de l'Ajuntament, en un dia que, bé, doncs veig que l'aire està de moment respectant, perquè s'ha girat el tema i bé, doncs ahí tenim la imatge dels capitans cristians i moros de l'any 2024, a Vicente, bé, també tenim ahí a Robert, el president de Junta Local, Fallera. Tenim així també a les falleres majors, a la cort, bueno, també parlarem, per supost, de la nostra Reial Senyera, de la de Torrent, la bandera de tots els torrentins, tots els valencians, que bueno, pues, està plena de simbolisme, com ja vam comentar, és el tercer any que es fa esta processó en esta bandera, en esta senyera, perquè fins ara la senyera era la que es gastava, era la senyera de la falla de la plaça, que és la més antiga de Torrent, i que és la que bueno, pues, la falla deixava perquè es poguera fer el dia d'avui, celebrar, i que la bandera pues, fora un símbol que estiguera molt present, com no pot ser d'altra manera, en el dia d'avui. I bueno, pues mira, allà tenim també la imatge, i això és una de les novetats de l'any passat, que és este tratge amb aquest cetre, de color dorat, en llató, i ahí tenim el vestit, que són els dos, n'hi haurà dos que van al costat de la senyera, que són els que, bueno, pues, d'alguna manera van a amb aquest tratge que es va fer nou l'any passat, tot de terciopelo, com veieu, amb aquests guants blancs, bueno, van a escoltar aquestes escoltes a la Reial Senyera, amb l'escut de Torrent en el mig, com podeu veure, amb aquests tocs, amb els colors de la ciutat, amb els colors de l'escut, i amb eixe negre, amb eixe roig, eixe dorat, que bueno, pues, conformen este tratge que, com estàvem dient abans, va ser una novetat de l'any passat. I bueno, ara ja apareix que va donar-se, mira, fijeu-se, darrere de mi, així a la meva esquerra, anem a veure si tenim imatge, ja està preparat el grup de ball que donarà començament a esta processó cívica. Bueno, també una de les novetats d'enguany és que n'hi haurà un gegant de Jaume I, que ja va comentar Aitor Sánchez, el regidor de Falles i Cultura, que ens va comentar que, bueno, pues, en guany com a novetat n'hi hauria un gegant de Jaume I que aniria passejant per els carrers per obrir esta processó cívica. Nosaltres ja l'hem pogut veure, pràcticament ara ja està clavat en l'avinguda, preparat perquè així tot el món no cap, i a Jaume I l'han posat el primer per obrir, així que no s'assusteu quan veig un gegant per els carrers de Torrent, i és que és Jaume I que està obrint esta processó cívica. Sí.
Bueno, com estàvem comentant, falten només uns minuts perquè començar a baixar de la senyera des de la segona planta de l'Ajuntament fins a una tarima que han col·locat, que ahí tenim la imatge, deixa... Bueno, si tenim el grup de ball. I darrere, que és el que es pot veure, és la imatge d'aquesta tarima que han preparat per a descendre, per a fer aquest davallament de la senyera que ja està al balcó. Ja estem veient-la. Ja està la senyera al balcó, estan a punt de baixar-la, estan preparant-la. I bueno, doncs mira, ahí la tenim, li van a posar un cordell. I pues, primer, amb molt de respecte, a més, fixeu-vos que tot el món porta guants per a poder tocar-la. Ja l'estan preparant. Ara el que han de fer és, pues, bueno, pues, estàvem comentant, no? Amb un cordell, baixar-la a poc i bueno, suposo que esperar que pare un poc l'aire, perquè ara mateix està corrent de l'aire de manera prou forta i no sé si voldran esperar-se uns minuts. De totes maneres, ja t'ho dic, com ja vos deia, fins les 7 de la vesprada no va començar i ara sí, comença. Ahí tenim la imatge a la bandera i el que van a fer és el màstil, el trauran per fora i a poc aniran amb un cordell baixant-la a poc i baix la rebran pues, les persones que estan preparades també amb aquests guants blancs per a no tocar-la. I com estàvem dient, el més important és que pues, en el moment en què la baixen, pues, que no hi ha escala molt d'aire, perquè l'aire és prou fortet. I ahí tenim David Llopis esperant ordres des de baix. Aquí es diuen que ja podem baixar. La dolçaina del Tabal preparats també per a tocar i el grup de ball que ballarà a la volta. Ahí tenim. Thank you.
Ahí tenim la Real Senyera, que ara sí, està baixant. Amb molt de cuidado, amb aquests tres cordells, aquests tres cables, en què estan baixant-la. Entre aplaudiments. Ara sí, és el capità Cristià, és Miguel, aquí està Miguel García, aquí està, bueno, pues, van a donar crec que la primera part, uno dels, la primera part del màstil, que recordem, la primera part del màstil no, que van a donar el màstil per a portar-la, perquè recordem que bueno, els portadors de la Senyera van a ser els capitans Mori Cristià de l'any 2024. Ahí tenim a Miguel García agarrant la Senyera, amb molt de cuidado, molt de respecte. I ara sí, ja valia aquests cables, aquests ganxos que té, aquests mosquetons, que és el que està agarrant la Senyera. Amb molt de cuidado. Ara sí. Porta estàndard, ja la porta col·locada, i ara sí, Miguel entra aplaudiment, s'agafa la Senyera, el recorregut començarà ell, capità Cristià 2024, afilades conqueridors, i que ja està, bueno, i tenim també a Alicia i a Anna, els falleres majors de Torrent 2025, que portaran un d'aixes boles que contenen una part de terra d'un punt cardinal de Torrent. Bueno, això després ho explicarem. I darrere tenim també ja preparat a Vicente Bacete, que porta també un d'aixes punts cardinals que rodeixen a la Senyera. Jornamenten, no? I Mariola, claro, si falta uno, pues ahí tenim a Mariola, la reina de l'encontre 2024, que també portarà un d'eixos punts cardinals, un d'eixos obra d'art de la febreria, que, bueno, després comentarem, i és que és molt xulo, pues està plena de simbolisme la nostra Senyera, la Senyera de Torrent, la Reial Senyera de Torrent, i és que està plena de simbolisme, com estàvem dient abans, disculpeu, estava parlant de la gent, i ara la comentarem, perquè, bueno, des de com està feta, de manera molt artesanal, per supost, a banda, bueno, tot va ser coordinat per Eugenio Simó, recordem, a l'any 2022, que va ser quan se va estrenar esta Reial Senyera, i és que, bueno, per a començar, els colors, òbviament, el blau, el roig i el groc, pertanyen a tres germanats de Torrent, i ho sàpiga, per supost, per posar-ho, però bueno, si no, anem a desvelar-ho ja. El blau i el groc són els colors blau i groc de la Santa Fas, i el color roig és el del Sepulcre. Aquests tres colors, que són els de la nostra Senyera, bueno, pues, estan agafats d'eixes teles que es gasten en Setmana Santa d'eixes germandats. Ho dic perquè anem fent consciència d'un poc de tot el simbolisme que té la Senyera, no? A banda, aixos quatre penxolls que van per al costat, que són els que porten les falleres majors de Torrent, capità Moro,
i Mariola i la reina de l'encontre, vale? Cada un està feta, és una bola d'orfebreria espectacular, de, si no m'equivoqui, de 7 mil·límetres, que és, bueno, és una mesura que es gasta per a la planxa d'orfebreria que es gasta, val? I conté cada una un poc de terra de 4 punts cardinals de Torrent. Ràfol, el Safranar, el Vedat i el Mas de Xutxa. Però és que no només això, és que per a poder plenar eixes 4 boletes d'eixa terra, d'eixos punts cardinals, el que feren va ser per a que fora un acte ple de simbolisme també i que no fora, bueno, pues, agarrar 4 trossos de terra i ja està, sinó que feren una caixa especial on posaren unes bolsetes i per agafar eixa terra es va agafar una paleta per a fer xocolata de Rafael Andreu. O sea, que tela, o sea, tremenda la història de com es va agafar aquesta terra. Bueno, per cert, qui va agafar la terra van ser, pues, una part van ser els capitans cristians i moros, una altra va ser els fallers majors, una altra va ser la reina de l'encontre, Setmana Santa, i després una altra va ser la Unió i el Círcul, que conjunts amb la musa de la música de la Unió pues varen agafar aquest tros de terra junts també, i perquè la música també és una cosa molt important. Bueno, de fet, ara mateixa, com podeu sentir, el Tabal i la Dolçaina, com no pot ser d'altra manera, ens està acompanyant com a banda sonora d'este 9 d'octubre, d'este inici de processó cívica de Torrent. I bueno, recordem que, per supost, podeu deixar els vostres comentaris a Facebook i anirem comentant-ho també, i anirem també, bueno, pues, poc a poc contestant a les vostres aportacions, i per supost qualsevol curiositat, qualsevol cosa que vulgueu aprofitar per a dir, pues, aneu contant-nos. Nosaltres, com estem dient, anem a estar així durant tota la processó cívica, que recordem que acabarà als peus de la torre amb un acte final en el que parlarà breument l'alcaldessa, parlarà també Aitor Sánchez, el regidor de Falles, i a més hi haurà un concert homenatge a Nino Bravo, bueno, cantat per el nostre tenor torrentí, Pasqual Andreu. Bueno, pues està dient que ja esteu deixant alguns comentaris a Facebook. Jo vaig a poder llegir alguns, altres, pues, per circumstàncies no podré. I també aniré preguntant a la gent. José Manuel Ambrosio Aranda diu, como todos los días. Pues sí, así estem, como todos los días. No podia ser de manera, soy yo el que está así parlant. Bueno, José Manuel, espero fer-ho bé, espero que des d'on estigues veixemos, que disfrutes d'este directe de la processó cívica, i bueno, pues que n'hi ha que disfrutar de la valenciania, no? I avui és un dia de l'orgull valencià, de traure pues, els nostres símbols al carrer, la nostra senyera, i bueno, que al final és el que és la bandera de tots, no? De tots els valencians. Avui, a més, hem pogut veure en totes les notícies, tant nacionals com de la comunitat, que pues, ha sigut un dia de celebració, un dia de festa, un dia tot el poble valencià ha eixit al carrer per a celebrar el dia d'avui, esta conquesta, esta entrada de Jaume I, que també parlarem de Jaume I conqueridor, per supost, i la seva dona, Ana Violant d'Hongria, que també està molt representada i molt present al poble de Torrent, com pot ser també, doncs mira, així com tenim una fila de molts cristians, que es diu fila cristiana Ana Violant d'Hongria, no? És la dona de Jaume I. Bueno, per cert, parlant de Jaume I, recordem que Jaume I està a Origuent, està a processó cívica, un Jaume I de quasi 5 metres d'alçària, i és un gegant que a més es quedarà a Torrent, i que sempre bueno, pues, obrirà esta processó cívica a partir d'ara. Així tenim també, mira, imatges de la corda d'honor infantil, i darrere tenim
I també tenim a la cor d'honor major, de les falleres majors de Torrent, que després saludarem. Bueno, pues tot això. I més, és el que anem a estar contant des d'ací, al peu del carrer. Recordem, són les 7:14, 7:12 minuts, i bueno, pues la senyora està ací, preparada per a poder eixir. Ací, bueno, estan també representats tots els col·lectius de Torrent, totes les associacions, sí, però totes és totes. Jo hem pogut veure gent de l'associació de càncer, hem pogut veure gent d'Adisto, hem pogut veure gent d'altres religions també, hem vist també gent de monjos cristians, gent de Setmana Santa, de la Unió, del Círcul, bueno, doncs hem vist gent de tot, el món de les falles, per supost. I tenim també, bueno, doncs ahí tenim imatge, per exemple, de la nostra alcaldessa, Ampar Fugado, que porta aquesta vara de mando del consistori de Torrent. Vara que, per cert, com a curiositat, el dia de la Mare de Sant Parats, recordem que ja ho varen dir també, es deixa, es queda als peus de la Mare de Sant Parats com a signe de que durant aquest moment és ella la regidora, no? I ahí tenim imatges també de l'acord, l'acord d'honor 2025. Van guapíssimes. Bueno, recordem que ara mateix cada una porta un tratge d'un color, perquè encara no ha sigut aquesta exaltació que tots estem esperant i que serà en breu, serà, si no m'equivoque, el 26-27, el cap de setmana de 26-27-28 d'octubre, i nosaltres, per supost, també estarem ahí per donar cobertura a aquest acte, com tots els anys, per a tots els torrentins que estiguen ací o estiguen fora o avui en després veureu, perquè lo bonico de Teletorrent és això, xiquets, és que tu pots veure-ho en directe o pots veure-ho després en ta casa tranquil·lament, o el dimarts, que tens un rato lliure i dius, pensa com va ser la... Bueno, el dimarts, com si fos avui diumenge, bueno, pues sí, el dimarts que ve, lo bo és que el dimarts que ve o el dimarts que ve del 2028 també podeu veure esta professió cívica del 2024, és d'aixina, és la gràcia que tenim. I, bueno, doncs podeu, per això, el que estàvem dient, revisitar el vídeo tantes voltes com vulgueu i també inclús deixar comentaris a posteriori, eh? Bueno, doncs ahí tenim eixa imatge, com estàvem dient abans, de la Real Senyera acompanyada per Alicia, per Anna, dels Falleres Majors de Torrent 2025. Ara mateixa la que la porta és Miguel García, capità cristià 2024. Darrere tenim a Vicente Bacete, capità moro 2024. I a l'altra banda tenim a Mariola Garrido, que va ser la reina de l'encontre 2024. I ahí tenim moltíssima gent que ja es comença a apropar-se. La veritat és que és un acte que cada volta, pues, més gent s'apropa per a veure. I és que recordem que, bueno, pues, com estan representades totes les associacions, pues, al final, pues, és molt xula de veure, no? Sempre hi ha algú que coneixes, sempre hi ha algú que te representa d'alguna manera. També, per supost, estan representats tots els partits polítics i... I, bueno, pues, tots al final els que representen la festa, la cultura, la política de Torrent. I de darrere, bueno, eixa corona, amb eixes banderes, a veure si tenim eixa corona, eixes banderes, la porten també ara mateixa autoritats, els alferes, els presidents de Falles i la musa de la música, que porta aquesta corona de llorer amb aquestes senyeres, no?
També estan representats, com ho podeu veure, darrere. Tenim darrere, mira, ahí tenim la senyora alcaldessa, i darrere tenim a les màximes autoritats representades també, la policia local, la policia nacional, i també tenim, a part de l'exèrcit de l'aire, que recordem que tenim, si no m'equivoque, carrer de Escorial, aquest quartel de l'exèrcit de l'aire que tenim a Torrent, on hi ha moltes antenes, no? Que sempre la gent diu, on hi ha antenes? Claro, és que ahí hi ha un quartel militar. Ahí tenim, com estàvem dient abans, gent de autoritats de tots els partits polítics, tots els grups polítics, i a veure si tenim un poc de sort i respecte al temps, com està respectant fins ara, que està respectant molt bé. Bueno, i en este 9 d'octubre, un valencià més, una valenciana ha nascut del poble de Torrent, perquè Imma Amat ha sigut mare. Des d'ací donem l'enhorabona a Imma, que sempre és de l'ego, no és per res, però enguany estem donant sort a totes les embarassades i mares de Torrent, perquè allà que fem un directe i neix algú. Va ser el torn de Susi en molts cristians i ara ha sigut Imma Amat la que ha sigut mare. Des d'ací l'enhorabona, per supost, un bes molt gran de tot el Torrent i de tot el poble de Torrent, que segur que està veient-nos des de l'Estiga, des de l'hospital, i donar-li aquesta benvinguda a Carmen Maria com a una torrentina més. I l'important, no? Ja tenim una persona més a la que li aficionarem al xocolate, a Sant Blai, i que esperem que l'any que ve estigui així en esta processó cívica. Ahí tenim moltíssima gent de Torrent que s'ha apropat i allà on se puga estan. Seguim així. Aquesta processó cívica del 9 d'octubre, tenim aquesta imatge fantàstica de la senyera portada per els capitans del 2024. I nosaltres a veure si podem captar el gegant de Jaume I. Perquè aquesta part de la senyera ja l'hem vista, anem a veure si podem anar al principi i després, per supost, tornarem a enganxar-se en la senyera i anem a veure si podem captar la primera part de la professó. Vale, nos vamos a adelantar. Siguiente paso de cerca, nos damos la vuelta. Pues el que estava dient, anem a enganxar-se nosaltres, a veure si tenim la sort de poder agafar imatges del gegant de Jaume I, que recordem que s'estrena avui i ha sigut una de les novetats. Vale, adelántate ahora. Anem a també recordar, si vos pareix, el recorregut d'esta processó cívica, per la que encara ho hem dit, però hem donat per fet que tothom ho sabia, i a la millor no. El recorregut és molt senzill, és un recorregut que a més és prou de processó cívica, jo crec que no n'hi ha altra processó. Si m'equivoque m'ho digueu, tampoc passa res, però jo crec que no n'hi ha una altra de processó que faci aquest recorregut, i és pujar fins al Parc Moralets, el que seria el cantó de l'Ejército Espanyol, pujar l'avinguda, vull dir, i per seguida baixar-la per davant de Monte Carlo, altra volta per a baix, és a dir, només el que és el primer tram d'avinguda, en seguida tirar per a baix i entrar per carrer de Sagra. Això ja és més regular moment d'una processó, entrar per carrer de Sagra i tirar fins a la torre.
Ja hi tenim imatges de primer plànol de, bueno, pues, d'aixos escoltes de la senyera, amb aquest tratge que va ser una de les novetats de l'any passat, un tratge doble de terciopelo, i bueno, ja hi tenim, somrient com tot el rato, tot hora, la nostra fallera major d'enguany de Torrent, Alicia Moreno, que, bueno, la tinguérem a les dos en la... en el plató i volem poder entrevistar-les, la veritat és que són majíssimes. Bueno, ja tenim imatges de Rue de Bay. Mira, així tenim, estem adelantant a poc a poc, perquè no és fàcil, estem fent tot molt bé, hi ha molta realització, però anem a intentar adelantar fins a arribar al que estàvem dient, no? Estar aixecant, deixant-me primer, i poder avançar-vos i també mostrar per la nostra tele, la nostra televisió, la de Torrent, la de tots els torrentins, la vostra televisió. Bueno, pues esta novetat d'enguany, que és el gegant de Jaume I, que va recorregant els carrers, no? Espero que no us assusteu, els xiquets, i els digueu que, bueno, que és de mentira. Per si de cas. Però bueno, molt bé. Total, com s'ho estem passant el dia 9 d'octubre, eh? Bueno, espero que tot el món ha xafat la mocadora, perquè, bueno, també és el dia dels enamorats valencians. I anem a ells, hi ha molts comentaris. Diu, visc al Regne de València, tinc la pell a Boronà, visc al meu poble de Torrent, moltes gràcies per la transmissió, home, per supost. Faltaria més. I el Vall també és part de l'Ull de Vall de Torrent, ahí està, per supost, té raó. L'Ull de Vall sempre està obriguent els moments importants, no? Bueno, i a més, que, com estàvem dient davant, mira, tenim així la Casa Extremadura, la Casa Andalucía, que una de les coses que a la millor curiositat, que no sabeu, i si no, jo vos la conté, és que pese a que n'hi ha una casa d'Extremadura, que n'hi ha una casa andalusa, en tots els casals, en totes les germandats, en totes les, això, les filars de músics cristians, ahí on hi ha una part de la nostra cultura, hi ha una reial senyera. I això diu molt de com és el poble valencià, de com és Torrent i de lo que vol els seus símbols, no? I, bueno, pues recordem també que la senyera, ara quan la tinguem més a prop, anirem comentant algunes de les curiositats. Recordem que va ser una obra coordinada i dissenyada per Eugenio Simó, que va fer un treball fantàstic. Teniu el vídeo a la pàgina de l'Ajuntament, si no m'equivoque, i ahí podeu consultar-ho, també està a YouTube. I, a més, ahí ell ho explica molt bé en primera persona, bueno, pues tot el que es va fer, en qui es va contar, tot aquest simbolisme que té, i, bueno, pues el com està tot tan pensat, tan ben dissenyat per a que, per exemple, quan es trau com el dia d'avui, pues, i passeig per les carres d'Orrent, pues estigui carregat d'aquest significat, no? I que no siga soles una vendara qualsevol. Ja hi tenim imatges de Rue de Bay, estem manejant-se i inventant. Mira, tenim així un comentari d'Eugenio Simó. Comentaris, a veure. Sí, esta bandera no se ensenyó para ser bajada en una parte. Bueno, pues mira, vos a ver-ho. Senyera, té molt de disseny, però mira, pues no es va dissenyar precisament per baixar-la a ningú puesto. I això pot ser que, pues d'alguna manera, pues jugant en algun disgust. Pues mira, vols saber-ho que el mateix dissenyador, Eugenio, explica també que no, pues que això no s'hauria de fer o no es va dissenyar per a fer-ho d'esta manera. Pues està bé saber-ho, mira, veus? Això, pues, per a que la gent ho tinga en compte i ho sàpia. Tal volta, pues n'hi ha que buscar una altra fórmula per a traure la senyera del consistori. Nosaltres, com estem dient, estem avançant ara mateixa a veure si podem trobar a Jaume primer, que, bueno, pues, té la seva feina, no te creies tu. Estem buscant un gegant. Bueno, ahí tenim imatges de la gent de Torrent, que està així al ficus. Mireu quanta gent, moltíssima, la que ha vingut, ha volgut apropar-se. Era, bueno, pues, per esta processó cívica.
que per cert, crec que com encara estem en l'horari d'estiu, les llums encara no s'han encès. I estaria ben cendre-les, eh? No sé si algú de l'Ajuntament m'ho està veient, però que li doni a l'on, eh? Podem entrevistar a algú. Bueno, pues nosaltres tenim a Nico, que va ser capità cristià fa uns anys. Nico, què tal? Bona esprada. Bona esprada, sí, celebrant el 9 d'octubre. Bueno, què tal? Com estàs vivint el dia d'avui? Bé, l'emoció i el record. Records de quan va ser capità i en la senyera i tot. És molt bonic el dia, la veritat. Sí, imagina que també és un orgull, no? A més, va ser, si no m'equivoco, el primer capità que treia esta senyera en concret. Va ser l'últim que va treure l'antiga i el primer la... Ah, mira, i el primer que vas, sí, doblete. Molt bé, molt bé. Bueno, has pogut fer la mocadora? Sí, com no. La si no, no estaries així, no? La tradició és la tradició. Molt bé, bueno, pues ahí tenim les paraules de Nico. Moltíssimes gràcies. Bueno. Deixem gaudir del dia d'avui. Gràcies. Pues ahí tenim les paraules de Nico, que com va dir, va ser un molt moment d'orgull. I nosaltres anem a seguir en busca d'este... llegant. I si no, no patiu, que quan arribem a la plaça, ahir el tindrem. Ja ens diuen que està a la plaça, nosaltres anem a la marxa. Després, quan arribem, farem un primer plano d'eixa figura, d'eixa llegant, perquè pugueu veure-lo en tot el lujo de detalls. I bueno, pues anem a veure si a poc a poc anem entrevistant a gent i preguntem... què tal ha anat el dia d'avui, de 9 d'octubre? Bueno, què tal? Bona vesprada. Bona vesprada. Vos han fet mocadora? Sí, bueno, a ma mare li l'han fet. I què, però heu menjat algun pastisset? No, perquè no m'agrada. Jo sí que he menjat alguna cosa, jo sí que he menjat. Bueno, com esteu vivint el dia 9 d'octubre? Pues molt bé, molt emocionat, mos agrada molt. És una tradició molt bonica per a Torrent, aixina que molt bé. Molt bé, doncs ahí tenim paraules de tota la gent de Torrent que ha vingut ací a estar professor cívica per a seguir, bueno, doncs este dia de tots els valencians, este dia dels enamorats valencians, el dia de la comunitat valenciana, i ahí tenim el grup de ball, com sempre, com estàvem dient abans, acompanyant els moments especials i així seguim. Anem a veure si anem adelantant-se a poc a poc. Anem a adelantar-se a poc a poc per el carrer de Sagra. I en seguida pues, també anirem comentant també, pues, més comentaris de Facebook. Ara mateix no podem consultar-les, però clar que sí, anirem comentant-les tots, per supost. I recordem que esta professora cívica ja està entrant per el carrer de Sagra. Bueno, de fet, Jaume primer, el llegant. El llegant conqueridor ja està a la plaça Major, a la torre. Ahí tenim el grup de ball, Aurient. I és que Torrent està plena de cultura, està ple de color. Bueno, anem a entrar per el carrer dels Paraulles. Sí, no ho he de pensar, no he de dir res. Ara direm alguna cosa dels Paraulles. Ahí tenim. La imatge dels Paraulles, que primer conforma aquesta senyera, des de, si entres per l'Ajuntament, des de l'Avinguda, primer conforma aquestes Paraulles, aquesta senyera, i després és la bandera d'Espanya. Suposa per la proximitat, o per, òbviament, del 12 d'octubre. Sí, ara també a veure si podem entrevistar algú més. Si no, pues en seguida entrevistarem algú. Anem a entrevistar a esta dona que va tota preparada en la senyera, en la mà. Bueno, què tal? Bona vesprada. Bona vesprada, però jo hablo castellano, No passa res, contesta com vulguis. Però mira, ahí porta la senyera, Ai, claro. Que si hi ha molta gent que parla valencià, però no porta...
Claro, és la bandera. Bandera de tots, no? Claro. Molt bé. Bueno, i què tal? T'han fet de mocadora? Sí. Això és bonico, eh? Me l'he comprat jo. Molt bé, tinc que estar enamorada d'una mateixa, claro, també, no? Jo estic enamorada de mi, me l'he comprat jo, claro que sí. Molt bé, bueno, i què tal? Com estàs vivint el dia 9 d'octubre? Bien, sí, me gusta mucho la fiesta esta y está muy bonito todo lo que han hecho. Molt bé, has pogut veure el gegant de Xavi primer? Sí, sí. Què tal, sí, és tan gran com diuen? Sí, sí que és gran, sí, enorme. Molt bé, bueno, doncs pues ahí tenim les paraules de Xene Torrent, que ha volgut apropar-se. I seguim així, al peu del carrer. Mira, ahí tenim l'imatge de com està l'Ajuntament, amb aixes llums formant aixa senyera alrededor del consistori. I anem a veure si ens adelantem fins a arribar a... Si podem arribar a la plaça. Bueno, pues mira, m'ha agradat molt el que ha dit la dona, també. Pues xica, ahí està, en la senyera, al peu del carrer. No l'han fet la mocadora, però se l'ha fet ella. És una manera també de, escolta, la mocadora és perquè la viu. Quan la visques és... això és com el dia de Reixos. El dia de Reixos, pues mira, uno se el pot fer a si mateix, claro que sí. Mira, ahí tenim moltíssima gent. La ven el encuentro. Està en la camarera. Ponte delante, la niña, està en la camarera y alumna. A veure si podem parlar a algú que tenim per ací, que coneguem. Mira, si tenim algú que coneguem. Què tal? Bona esprada, com estem? Bé. Bueno, l'any passat estaves també així, no? En esta persona així és? No. En esta no. Vaja, en esta no. Però sí que t'espera ahí. Saluda't a Mariola. Sí. L'has pogut veure. Com estàs vivint? No. Com estàs vivint este 9 d'octubre? Bé. Bé? Estàs contenta? Sí. L'hem pillat ahí un poc a pam-pam, eh? Bueno, moltíssimes gràcies per atendre'ns. Gràcies. Va ser en bandera i tot, eh? Sí. De manera. Nosaltres anem a seguir, a veure si anem a la torre. I a veure si podem apropar-se a... Bueno, hem pogut entrevistar una de les camareres de l'any 2024, camarera de Mariola, que, bueno, està dient, clar, que no l'ha vist. Jo també, fava de mi, li pregunto si ha vist a Mariola, no puc veure-la, perquè Mariola va darrere, va entrar a la senyora, i nosaltres estem així davant. Bueno, doncs pues així estem baix d'Esparaulles, per si plou. Bueno, pues que el poble de Torrent tinga on emparar-se, no? I anem a veure si podem arribar a... Anem a veure si podem arribar fins a... Fins a... Mira, des d'ací sí que se veu el gegant del Xavier primer. Està al final del carrer de... Vale, vale. Porta-hi avui l'obsessió? Creo que sí. De Xavier primer. I bueno, pues, però perquè és la novetat d'enguany. Si hagués sigut la novetat d'altra cosa, estaria en la enronia d'altra cosa. Però, bueno, pues, a veure si podem apropar-se i podem veure bé eixa nova adquisició de l'Ajuntament de Torrent, del poble de Torrent, en el que, bueno, pues, a partir d'ara obrirà el dia d'avui la professió cívica del 9 d'octubre. I, bueno, a veure si ara sí podem llegir alguns dels comentaris que ens heu deixat. Recordem que esta professora acaba fins a la torre, on parlarà l'alcaldessa, i imagina que parlarà també Aitor Sánchez, i després... tindrà lloc aquest concert de Nino Bravo, homenatge a Nino Bravo, que, bueno, s'ha interpretat per un dels... cantants, tenors més importants de Torrent, que és Pasqual Andreu. Diria més importants per tota la trajectòria que porta, en lo jove que és i lo que li queda. I, bueno, recordem, un saludo de veres a tota la gent que ens està veient, a tota la gent que ens va veure després, que és moltíssima. I així tenim, pues mira, gent del círcul, del cercle, gent de la Unió, gent de totes les associacions, de les entitats, del món de les falles, de Adisto, del càncer, de l'associació andalusa, associació de veïns, tenim de la Corona Blanca, de l'associació de veïns del Vedat, tenim també associacions de veïns de Mas del Xutxe, tenim associació de veïns de... Bueno, de tots els puestos. La veritat és que alguna me deixa, fijo, però, bueno...
tots representats, que és el més important. I ahí tenim, com estàvem dient també, a Disto. Bueno, pues totes les nacions estan representades en esta progressió cívica. Bueno, a Disto, per cert, que ara vam aprofitar per a dir que ara el 2025 entra el seu aniversari. I jo crec que va ser un aniversari molt xulo en el que van a fer una proposta per a totes les associacions de Torrent en el que van a participar d'alguna manera a Disto amb ells. I bueno, és una cosa, és un projecte que està molt xulo, que ja vingueren al plató, al programa de Torrent de Festa, per a contar un poc tot el que es venia, i que jo crec que quan siga més en prop tornaran a vindre i es seguiran contant. Doncs nosaltres ja estem així, quasi als peus de la torre, pràcticament, on ja tenim a moltíssima gent que, bueno, pues que no vols perdre este final de la progressió cívica i aquest concert amb música en directe i amb la veu de Pasqual interpretant les cançons de Nino Bravo. N'hi ha un vídeo que m'han passat del meu amic Carlos Calatayud, d'un tros, res, d'ahir, de l'assaig, espectacular. O sigui que el concert va ser una autèntica meravella. I el recomanem a tot el món, per favor, que vinga i que veja el que està així preparat. I, bueno, mira, ara sí que tenim a Jaume primer. Mira, a veure si podem tindre-lo. Mira, pues ahí tenim a este gegant de Jaume primer, espectacular, amb eixa corona, amb eixa dragó a la corona, eixa espasa, eixa posició de les mans, eixa capa, amb eixa roig. Ahí enmig té una reixa per a la persona que el porta pues puga veure a través. I bueno, mira, anem a entrevistar a la persona que estava portant a Jaume primer. Bueno, com ha sigut portar a Jaume primer per primera volta així a Torrent? Molt bé, ha estat, perquè ha sigut meravellós. Un poc cansat, però molt bé. Gràcies, perquè... adéu, molt bé. Pesa molt? Prou, uns 30 quilos. 30 quilos? Bueno, pensava que anaves a dir-me més, no, eh? No, 30. Però, bueno, tens bona esquena. Ah, sí? Manolo, vine, que te van a entrevistar un poquito, vine. Manolo, vine. Tu que la porta més rato que jo, és que ell la porta més rato que jo. Manolo, com porta l'esquena? Molt bé, de categoria. Sí, com ha sigut? I està de categoria, això. Però com ha sigut portar el Jaume primer? Els xiquets s'assustaven? No, els xiquets se feien fotos i tot. Bueno, molt bé, no? Entonces, una valoració positiva, no? Sí, de categoria. Per l'any que ve més. Molt bé, bueno, pues enhorabona per aquesta estrena de Jaume primer, del gegant. I, bueno, ara, suposo, on se va guardar? En l'Ajuntament, en el segon pis. Pues ara, que huiga, que a Puigcerdà està al segon pis, a saludar el Jaume primer. Moltíssimes gràcies per atendre'ns. I nosaltres seguim. Anem a veure si podem parlar amb els artistes i que es conten un poc com ha sigut este fer de Jaume primer. Bueno, què tal? Bona vesprada, com estem? Muy bien, aquí estamos. Com ha sigut fer este gegant de Jaume primer? Pues nada, el ayuntamiento se puso en contacto con nosotros y la verdad es que nos hizo mucha ilusión y encantados de hacer esta pieza para Torrent, que yo creo que va a ser simbólica y es única y genuina para la ciudad de Torrente. Correcte, el que has dit, no? Que és única i genuïna. Ja vingui Aitor per a contar-nos que volia contar amb vosaltres, sí o sí. Confiava molt en el vostre treball. Ha donat un resultat espectacular. Sí, ha sido un trabajo un poco express porque después de verano cuesta un poco ponerse, pero hicimos otra figura antes y esta ya fue como un poco corriendo, pero sin prisa, pero sin pausa, y muy contentos por el resultado, la verdad que muy bien. Bueno, pues enhorabona, ha sigut jo crec que un acert completament. Els xiquets no s'han assustat, que és el més important, no? Sí. De veure un gegant per els carrers de Torrent. Sí. I al revés, estàvem comentant que s'han fet fotos i tot, o sigui, ha sigut una estrena de luxe, no? Claro, ahora ya, si es que lo que pasa siempre, los chiquillos enseguida, el año que viene dirán, che, ¿dónde está el Rey Jaume? Que vamos a verlo, ya es 9 de octubre, va a salir, y eso enseguida gusta, y es lo que mejor. Los niños que disfruten con su gegant, y que lo quieran y lo disfruten muchos años. Bueno, y el año que viene, a ver si está Naviolant, ¿no? Bueno, Naviolant o otro personaje de aquí, de la ciudad de Torrente, ya veremos, a ver. Mais bueno, pues muchísimas gracias y enhorabuena. A vosotros. Pues ahí tenéis más artistas que han fet este... este, bueno, este gegant de Jaume primer i, bueno, això ja va
ja estan arribant l'escorx de les falleres majors de Torrent 2025. Ja estan preparades. Darrere ja va també la senyera, com estàvem dient abans, pues, la porta. Ara, si no m'equivoque, la portarà Vicente Bacete, que és el capità moro del 2024. L'estava portant al principi Miguel García, capità cristià de Conqueridors. Ara Vicente, capità d'Abasies, qui és el que està portant la senyera, i que ja està entrant així, passant per la costa de la Casa de Cultura i entrant a la plaça de la Torre, acompanyat, com estàvem dient abans, de les falleres majors de Torrent, Alicia i Anna, Alicia Moreno i Anna Barberà, també acompanyat per Mariola Garrido, la reina de l'encontre 2024, i acompanyat també per l'altre capità, que no és el que no la porta, pues, acompanya. Per tant, una d'aixes peces d'orfebreria que contenen un tros de terra d'un dels punts cardinals de Torrent, bueno, com estàvem dient abans, tot aquest simbolisme de la bandera de la senyera, de la reial senyera, que va coordinar Eugenio Simó. Jo la veritat és que estic impactat un poc, no, perquè ja sabia la història de quan la van entraure, però avui, per exemple, ho he tornat a veure el vídeo, he tornat a veure l'explicació, me segueix fascinant la de voltes que li ha pegat Eugenio per a poder fer això. És un artista increïble i se nota en coses com aquestes, no? La gent que és artista, la gent que té gust, pues al final fa coses amb molt de gust. I bueno, des d'ací a més, enviar un salut a Eugenio, que ens està veient, ha deixat comentari també, explicant bueno, pues que la senyal no hauria de despenxar-se perquè no està dissenyada per a això. Està dissenyada pues, per a portar-la, per a representar a tots els torrentins, com no pot ser d'altra manera, però no per a despenxar-la, que han d'anar amb molt de cuidado pues, per a evitar disgustos. I bueno, pues, ara sí, són les 9:15 de la nit, la senyera està arribant a la plaça de la Torre, plaça que per cert té moltíssima gent, que moltíssims veïns han vingut. La veritat és que ha vingut moltíssima penya, tenint en compte l'aire que està fent, perquè això ho he parlat moltes voltes amb amics, de que plou, bueno, que fa calor, bueno, però que faig aire és, buah, és insuportable, eh? Però bueno, de moment has començat que anava a fer un país que més aire del que ha fet, i bueno, així estem. La veritat és que és suportable, no ha hagut ningun moment crític, ni molt menys, però bueno, s'ha arreglat, país que està respectant el final del 9 d'octubre. I recordem que a tot el món, per favor, jo he vist un tros de l'assaig d'ahir de lo de Rino Bravo d'avui, del concert que n'hi ha després de la professió cívica, i la veritat és que és espectacular el que tenen preparat. Bueno, pues com dèiem, estem així. Nosaltres estem just davant de la Torre. Ara estan passant... Mira, tenim ahí el imatge d'Alicia. Va espectacular, amb aquest tratge de color gris. Al costat, Anna Barberà. Són els dos que porten... acompanyen aquesta custòdia, la senyera per davant. Efectivament, és Vicente Bacete el que porta ara, el capità moro de 2024, el que porta la senyera. Bueno, no hem parlat del màstil. El màstil està agafat de la madera que es va poder salvar, rescatar de la Casa Cortina, del Palau Cortina. Bueno, jo torno a dir que, de veres, que vegeu el vídeo, perquè jo ara estic explicant això, perquè, bueno, al final, pues, òbviament, el dia que me toca a mi explicar-ho ara, però recorde que teniu aquest vídeo a la pàgina de l'Ajuntament, si no, busqueu en Google Senyera Torrent, i ahí es queda amb uns protagonistes que varen ser els que varen bueno, pues fer i dissenyar
d'esta senyera, que està plena de simbolisme i explica molt bé lo de la casa, lo del Palau Cortina, i és que la madera que estava allí, bueno, pues s'havia cremat. Entonces, van tenir que parlar amb un fuster, Eugenio va parlar amb el fuster, de que, a veure què es podia rescatar. Varen rescatar gran part de la madera de allí, i això és la madera de la senyera, és d'ahí. O sea que tremendo. Bueno, así entre el audio, la banda, les dolçaines, el tabal i la gent. Jo no sé si me sentiu, perquè jo no me sent ni parlar allò. Com diguem, la plaça està de gom a gom. Ara sí, entrant a l'escenari, on ja està preparada la Unió Musical, que acompanyarà en aquest concert a... Bueno, no sé què, no sé si els dos, Pasqual i la Unió, cantaran junts, tocaran junts. Del cartell del 9 d'octubre, cartell que s'ha publicitat a totes les xarxes de l'Ajuntament, a Facebook i a Instagram i tal, cartell que a més es va presentar també per part d'Aitor Sánchez com a regidor de Festes i Cultura, de Falles i Cultura, i és un cartell que la veritat és que prou original. Tenim ara ahir projectat a tota la torre i ara la senyera ja està així. Ja la tenim així davant de la torre, els aplaudiments, està ple de cadires, de tota la gent que ha volgut vindre, que ara jo crec tot el món està així, preparat per a veure este concert, que va ser increïble. Jo crec que ara, si no m'equivoque, parlarà l'alcaldessa. Nosaltres per anar a veure si se poden col·locar en algun lloc per a poder bueno, pues, oferir imatges de les paraules de l'alcaldessa Amparo Folgado o del regidor Aitor Sánchez, i en acabar pues, ja nosaltres tallarem la connexió i el concert és per que vull a viure, que s'apropi així i que el veig. Mira, anem a veure, mira, ahir tenim a tot el món preparat ja, tots els representants de totes les associacions i de les festes més importants de Torrent ja estan preparats davant d'aquest escenari on tota la Unió està també preparada, a més filarmònica, perquè avui toca tota la... no és només la partició de metall, sinó també tenim la partició de vent. Corda tot. Bueno, pues com estàvem comentant, nosaltres anem a col·locar-se per a veure si podem traure una bona imatge del discurs de l'alcaldessa, i nosaltres després se despedirem i pues deixarem el concert, que nosaltres no podem retransmetre, però podeu vindre. Bueno, anem a passar la publicitat i després sense ja tornem per a sentir els discursos. De què parlem quan parlem de raonar? Parlem que abans d'hipotecar 15 o 20 anys de la teua vida, bueno, vingues a Caixa Popular i raonem. Parlem de fer-te una hipoteca variable, blindant les quotes perquè mai augmenten. Passe el que passi,
Parlem d'oferir-te una hipoteca que raona, feta a mida teua, que pose sostre a l'Euríbor per cobrir-te en tot moment. Parlem de tindre una relació que raona i que fa que la teua nòmina o pensió t'obriga totes les portes per facilitar-te la vida. Vine a Caixa Popular i fem el que millor sabem fer. Raonar. Caixa Popular. On toca estar. Bueno, pues ara sí, va començar el discurs d'Aitor Sánchez, regidor de Cultura i de Falles. Anem a sentir-lo. Ja ha preparat Aitor. Ja està tot preparat per a començar aquest discurs en el que finalitza esta processó cívica del 9 d'octubre. Excel·lentíssima alcaldessa de la ciutat de Torrent, membres de la Corporació Municipal, falleres majors de la ciutat, cors d'honor, reina de l'encontre i àngel de la resurrecció, càrrecs festers de la Federació de Moros i Cristians, musa de la música de la Unió Musical de Torrent, representants del teixit associatiu, cultural, econòmic i social de Torrent, torrentins i torrentines, molt bona vesprada i benvinguts a la celebració del 9 d'octubre, així, a la capital de l'Horta Sud. Avui celebrem esta data especial, el Dia de la Comunitat Valenciana. En un moment per a recordar i per a honrar la nostra història, la cultura, valors que es defineixen com a poble. En esta ocasió tan especial, és un honor per a nosaltres presentar un esdeveniment que rendirà homenatge a una de les figures més singulars de la música valenciana i que ens ha acompanyat generació rere generació, com és la figura de Nino Bravo. El seu llegat continua viu i emociona, com dèiem, a generacions senceres. Avui tindrem el privilegi de disfrutar d'aquest tribut gràcies a la interpretació del nostre tenor torrentí, Pasqual Andreu, acompanyat de la magnífica banda de la Unió Musical de Torrent sota la direcció del mestre Frank Devis. Este concert és el final d'una programació que va arrencar el passat 1 d'octubre i que va tindre presentacions de llibres com per exemple de la indumentària torrentina, però també pues, sobre la figura, la biografia de Jaume I. Hem tingut exposicions de pintura, hem tingut també exposicions al voltant d'estratges de moros i cristians, en definitiva un conjunt de sinergies nascudes dels diferents col·lectius de la nostra ciutat i associacions que treballen amb un objectiu comú, que és fer cada dia més rica la cultura de la nostra ciutat. Avui celebrem tots amb orgull que som valencians i torrentins, de naixement o de dret. Torrentins d'Andalusia, torrentins de Castella, torrentins d'Extremadura, d'Àfrica, d'Àsia, d'Amèrica, tots, independentment del nostre accent, som torrentins de cors i cada dia fem més gran la nostra ciutat. Tots junts, avui, deixem de banda ideologies, colors, condicions per a traçar este teixit comú d'una societat plural i diversa com és la nostra societat torrentina, emparada baix els colors del blau, del roig i del groc de la nostra senyera. Cada dia des de l'Ajuntament intentem enriquir este dia, esta de festa dels valencians. L'any passat, amb la baixada de la senyera, i amb reials honors, com Déu mana, i una processó cívica que canviava de recorregut. I enguany, ha eixit al carrer per primera vegada el nostre gegant municipal, Jaume I, gràcies als artistes Ceballos i Sanabria, i que cada any va anar creixent i augmentant la família amb personatges que van enriquir la tradició i la història de la nostra ciutat, incorporant també el col·lectiu Faller, que s'ha sumat en esta processó cívica, com sempre també emparats pels grups de folklore del Val de Torrent, de l'1 i el 2 i com no dels Llauradors de Torrent. Esta nit, el passat i el present es donen la mà per caminar junts cap al nostre futur. Espere que este concert i tot l'espectacle que tenim a partir d'ara siga la celebració de la nostra identitat, una mostra del nostre amor per la cultura, per el patrimoni, per invitar-nos a tots a continuar a preservar i compartint les tradicions en els pròxims anys. Felicitats
a tots els torrentins avui en este 9 d'octubre, que celebrem que som i serem sempre torrentins i valencians. Vos deixe amb les paraules de l'alcaldessa de la ciutat de Torrent, Amparo Folgado. Saludar als membres de la Corporació Municipal, a la diputada autonòmica, a les nostres falleres majors, a la nostra fallera major i a la seva cor d'honor, Alicia Moreno i Jiménez, a la nostra fallera major infantil, Anna Barberà Parop, i a la seva fallera, la seva cor d'honor, a la reina de l'encontre, Mariola Garrido, als capitans moros i cristians, les alferecies, la musa de la música de la Unió Musical de Torrent, Lucía Mora, autoritat civil, diputada autonòmica, comissari cap de la policia local de Torrent, comissari de la policia nacional de Torrent, capità de l'exèrcit de l'aire, a totes les associacions, entitats, culturals i socials, a totes les falles, presidents i presidents infantils i majors que ens acompanyem, i sobretot a tots vosaltres, a tots els torrentins i torrentines que en esta vesprada nit ens acompanyem i estem així per a celebrar i compartir un any més i felicitar-se d'estar tots junts. Molt bona vesprada a tots! Avui és un dia important per a tots els valencians, en el qual celebrem el que som, d'on venim i el que volem ser. Perquè avui és el dia de celebrar, de compartir el que som i que serem sempre valencians. I m'aneu a permetre que avui, en el meu discurs d'avui, 9 d'octubre, no siga només institucional, i ho siga molt més de lo meu, de lo nostre, de la nostra terra, de la meua terra. Avui ens juntem per a compartir el nostre 9 d'octubre, una fecha que ens ompli d'orgull, que ens recorda la història de la nostra terra, de la meua terra. La meua terra, la nostra terra, eixa que té palmeres, pinars i taronxerals, que omplin de verd i d'azahar cada racó de la nostra ciutat. La meua terra, la nostra terra, que té muntanyes majestuoses, que es protegeixen dels vents. La meua terra, la nostra terra, que té camps que s'ofereixen fruits tot l'any. La meua terra, la nostra terra, és la llum dels llençols de Sorolla, de Pinazo, de Ribera. La meua terra és música, la música del mestre Serrano, en eixe himne orgullós de ser i sentir-se per sempre valencians. La meua terra és la veu, la veu de Concha Piquer, de Camilo VI i de Nino Bravo. La meua terra és la pólvora que il·lumina les nostres nits i ompli de soroll el nostre cor en cada una de les seues mascletaes. La meua terra és color, el color de cada tratge de valenciana, la seua seda en cada racó de la nostra comunitat. La meua terra, la nostra terra, és festa, és cultura, és tradició. Des de les gallates de Castelló a les falles de València i les fogueres d'Alacant, la meua terra és sentiment. El sentiment de quan passem per la frena, el sentiment que mos ix des de dins del cor quan passem davant de la nostra mareta a un ai mare, visca la Mare de Déu dels Desemparats. La meua terra és l'abraç en cada ser volgut en la despedida, i és el mateix que es dona la mare cada dia i que mai ens solta de la mà. La meua terra és la llengua,
la llengua dels valencians, des que parlen, senten i soïen, perquè som i serem valencians des de Castelló a Alacant. I la meva terra és història, la història que es donà Jaume I i la que es va fer regne i es donà una reial senyera, perquè sí, la meva terra, la nostra terra, té una senyera que té tres colors, el groc de les seues terres valencianes, fèrtils, riques, eixes que s'alimenten cada dia, el roig de la seua sang, la sang de cada una de les dones i els homes que l'habiten, la volen, l'estimen i es desviuen per ella cada dia. I la nostra senyera té eixe blau, el blau del Mediterrani, el blau del cel, que és l'esperança d'un futur sense fi per a tots els valencians. I la meva senyera està coronada, una corona que l'envolta i l'abraça. Una senyera coronada perquè la nostra és reial senyera de tots els valencians. Esta és la meva terra, la nostra terra. Torrentins i torrentines, digam-ho amb orgull, que és la millor terreta del món. I en este 9 d'octubre celebrem amb orgull la nostra identitat, la nostra història, la nostra cultura i el nostre present i el nostre futur prometedor, perquè l'esperit de l'estat de la nostra terra ens inspire per a treballar per un gran torrent i per una gran comunitat. Torrentins, valencians, digam-ho amb orgull, visca Torrent! Visca la nostra terra! Visca la comunitat valenciana! I visca Espanya! Molt bona vesprada i celebrem, compartim i disfrutem del concert. Moltes gràcies a tots. Tres d'esta retransmissió del dia del 9 d'octubre d'esta professió cívica que ha finalitzat així als peus de la torre amb les paraules d'Aitor Sánchez i de l'alcaldessa Amparo Folgado, i es deixem, bueno, pues, a la pròxim directe es deixem així al concert de la Unió Musical amb Pasqual Andreu representant aquestes cançons de Nino Bravo. Ha sigut un plaer, moltíssimes gràcies i molt bona nit.